passarem en algunes coses, com per exemple les fulles de acant que ornen l'entrada i l'escut que tenim ahí dalt, veieu? Acant, eh? Acant, en castellà acanto, i en llatí és acantus mollis, eh? Aquelles acantus espinosos, acant. És una paraula que potser sona rara perquè no la solem usar ni en castellà, ni en valencià, ni en llatí, eh? Acant, acanto, eh? O el batxegant. La veureu molt sovint en els jardins i la reconeixereu per les fulles grans d'un verd brillant, fulles fendides, enormes, i eixen de baix. I després un rosetó, un espigó, del rosetó i un espigó amb unes fulles, unes flors blanques i violàcies. Eixes fulles, ahí, estilitzades, moltes inventades per l'artista, retocades, però en els fons intenten representar les fulles d'acant de la columna del capitell corinti de l'arquitecte Calima. S'usen molt en jardineria, però també, si aneu a la vora d'un riuet, també és possible que vegeu acant. L'acant és probablement el símbol màxim de l'art, o almenys això deia l'editor d'Edgar Allan Poe, perquè apareixia en moltíssims estils arquitectònics, pictòrics, decoratius i de més. L'acant té una història que trobo jo que és molt bonica. L'acant apareix per primera volta com a ornamentació en les columnes corínties dels temples de l'antiguitat grega. El primer estil, el dòric, era fonamentalment una columna sense estries, directament sobre terra, un estil sobri. Després l'estil jònic, caracteritzat per una mena de volutes i tal. Quan l'època en què Corint era la ciutat més esplèndida de tot Grècia, tota l'Hèlade, van encarregar a l'arquitecte més reputat de l'època, Calímac, que es farà un temple que estigui a l'acord amb el poder, amb la saviesa acumulada de Corint. Calímac, quan va començar a fer l'obra, va tindre la terrible desgràcia de que la seva filla fuguera. La filla, xicoteta, joveneta, Calímac, desolat, la va colgar, la va enterrar en un jardí. Sobre la seva tomba va posar una cistella amb flors perquè a la seva filla li agradava molt collir flors, un homenatge a la seva filla. Van cridar per a continuar la feina, se'n va anar, va deixar aquella cistella amb flors i per a que no es marxiren molt ràpidament va cobrir allò amb una teula, la cistella. Quan va tornar, va veure que aquella cistella apenes es veia perquè, sense advertir-ho, havia posat especialment la cistella, les flors i la teula sobre un brot d'una herba, l'herba geganta, el acant, i esta visir havia envoltat la cistella i allò li va donar una idea que va aplicar al nou model de capitell de la columna que estava fent. On el centre seria la cistella, les fulles d'acant que abraçaven aquesta cistella seria formarien part del capitell quan tenien l'arquitrau que tindria després la teva. Per tant, va ser un homenatge a la seva filla morta prematurament i a la qual va voler gravar en pedra en un estil tan bonic, tan suggeridor, tan entranyable que posteriors estils van adoptar l'acant com a forma ornamental